Dos anys d'història a l'abast de tots els valencians. La goleta La Pepa ha atracat a la Marina Reial Joan Carles I perquè tots els ciutadans puguin submergir-se en les rutes que els conquistadors van obrir fins a Cádiz, que era la porta d'Europa. L'alcaldessa de València, Rita Barberà, i la consellera de Cultura, Lola Johnson, han pujat a la nau per a observar també el llegat de la primera Constitució a través d'una àmplia exposició que estarà oberta al públic fins al 23 de setembre. Thank you.